Soc en Joan Gomà, investigador de la línia de diatomees de l'Observatori Ribus. Les diatomees són organismes unicel·lulars fotosintètics que viuen a les masses d'aigua, qualsevol masses d'aigua, les trobem a rius, llacs, embassaments, però també al mar, a qualsevol lloc on hi hagi aigua. Viuen dins una capseta de vidre que s'anomena frústul, i és aquesta capseta la que s'utilitza després per identificar les diferents espècies, perquè cada espècie té una morfologia, un dibuix, un disseny diferent. Aquests filaments, aquest creixement sobre les pedres que té aquest to marró, això són diatomees. En aquesta pedra que hem tret del riu, s'observa bé, allà on creix el biofilm, aquesta zona d'aquí és la pedra sense biofilm, ja es veu que té un to, i tota aquesta zona més marronosa, fins i tot verdosa, és on creix el biofilm amb les algues, i entre elles les diatomees. I això és el que raspem amb el raspall de dents per aconseguir la mostra de diatomees. Llavors el que s'ha de fer és anar a buscar alguna pedra on veiem que tingui aquest biofilm cobrint-la i raspar-la. És a dir, que si tu et trobes certes espècies, pots més o menys saber com és l'hàbitat allà on viuen. I aquesta és una mica la idea de la vindicació. La vindicació és a través de unes certes espècies que trobes en un lloc, pots dir com és l'estat d'aquell hàbitat. I de fet les diatomees, al ser microscòpiques, no trobarem el mateix en aquesta zona d'aquí que li toca el corrent, que en aquesta que li toca el corrent d'una altra manera, o la llum li toca d'una manera o d'una altra. De fet, aquesta pedra per les diatomees és com si hi haguessin valls i muntanyes. Ara tenim aquesta mostra, és la que hem agafat de la zona de corrent, diguéssim, allà on l'aigua circula, ja heu vist, ràpid. I ara aquí tenim centenars de milers de diatomees. O sigui, són tan petites que aquí hi ha una gran quantitat de diatomees. Això se'n va al laboratori per tractar-les i mirar-la al microscopi. Les diatomees, com per identificar-les, per posar-los el nom, el que fem és veure el frústul, és a dir, quina és la forma, quina és l'ornamentació, quins dibuixets té el frústul. Llavors el que fem és, el que nosaltres anomenem cremar la mostra, que el que fem és posar-la amb aigua oxigenada, que el que fa és oxidar tota la matèria orgànica. Aquest és el procés per aconseguir la preparació que després anirà al microscopi. En els rius hi trobem moltes espècies, amb una diversitat increïble. El que sí que hem de dir és el grup més divers de les algues. És a dir, cap altre grup hi trobarem tantes espècies com en les diatomees. Podríem dir que a la conca del Besòs i a la Tordera podríem trobar més de 200 espècies. Dins l'Observatori Ribus el que es fa és mostrejar en dos períodes de l'any, que són primavera i estiu. Cap a mitjans finals de primavera és quan tindrem l'òptim de creixement de les diatomees. L'altre període és l'estiu, perquè a l'estiu en els nostres rius tenim aquesta disminució de cabal, aquest estrès hídric, la presència de nutrients, la presència de diferents contaminants. A l'estiu és quan estan més concentrats i quan la possible afectació d'impactes en els rius serà màxima sobre les diatomees. En el cas de les conques del Besòs i la Tordera mana molt aquest impacte sobre la qualitat del riu. És a dir, sí que hi ha una variació natural de les espècies al llarg del curs del riu, però l'impacte de les pertorbacions que hi ha transmitjos baixos fan que la comunitat en aquestes comunitats sigui bastant homogènia en aquests punts, malgrat ser de rius diferents i de tipologies diferents. Per contra, en capçaleres hi ha més diversitat perquè es mantenen aquestes diferències més naturals, ja que cap impacte les homogenitza, diguéssim.